Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Pujó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 11 i un minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, sí. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça. És a dir, de Gavi! Sí, perquè ha renovat, ja té el número 6, ja forma part del primer... Ara ja tenim un 6 i un 8. Ja tenim un 6 i un 8, i pot ser un retrato amb això, eh? Sí, noi. Va, el Barça ha guanyat per 3-0 al Sevilla i es col·loca a 8 punts del Madrid a la classificació de primera divisió. Portàvem 3 programes seguits acompanyats amb algun convidat i avui tornem a estar sols. Han sigut dies que us hem aproximat una mica a l'embol. El futbol de posició i el comunisme no us podeu queixar gens. Aquesta setmana hem sabut que hi haurà un Barça-Real Madrid a les semifinals de la Copa del Rei i que en pocs dies, Joel, tindrem 3 clàssics. No què dius ara? 3 clàssics? No 4. No 3 clàssics. Com pot ser 3 clàssics? Perquè... Andreu, explica-m'ho, perquè sí, no ho perquè entenc. Nada i tornada de la Copa del Rei on i dima? El partit de Lliga regular de la Liga Santander i Iberdrola. Ens sortiran els clàssics per les orelles, per les orelles, com cada diumenge m'acompanyen els meus 3 amics que han tingut una setmana, diguem-ne que una mica mogudeta, 3 tios que tenen un talent bastant increïble per estar on ells vulguin i així és. Els podem gaudir cada setmana aquí. Gràcies a vosaltres que cada mes destineu una part del vostre sou perquè puguem fer un producte fora dels mitjans de comunicació. Aquesta setmana Magí García ha quedat demostrat que es poden fer coses fora dels mitjans de comunicació, que es poden fer en català i que la gent s'animi a participar en projectes tan xulos. Com ha quedat demostrat això aquesta setmana? Eh? Què ha passat perquè això hagi quedat demostrat? Però per què ets així de mala persona? No, jo no he dit res d'això. Estic bastant d'acord amb el Manel. Jo no he dit que hagi quedat demostrat. Ah, no? Ho tenia escrit, però no ho he dit. I com que ho havies llegit abans... No ho havia llegit, sí que ho has llegit. Sí que ho has llegit. No ho has llegit. Sí que ho has llegit. Sí que ho has llegit. Sí que ho has llegit. Jo no t'estava escoltant. Perquè a la mitja part del Barça... Mira, Manel, és que a la mitja part del Barça... Ho has dit segur, eh? No, no ho he dit. A la mitja part del Barça ho has anat a mirar. I t'he vist. Que no. I he vist que no he arribat a aquest punt. Va, arrenquem, per favor. Farem una tertúlia llargueta, perquè avui només portem 2 seccions, però quines 2 seccions? Oh, però quines. Uf. Ho acabarem amb un quiz que he fet jo. De què va? De tu? Aquesta empresa que portes al jersei ha tancat, no? No, no ha tancat. Ah, el meu amic ha deixat de formar part d'aquesta empresa. Però aquesta empresa encara farà ulleres... Sí, sí, comencem aquella hora que desitjaríeu que en fossin 2. 2. La Sotana. Insisto que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. De fet, el meu amic obre una altra empresa. Què m'estàs dient? És un pot parar de fumar xixes i obrir empreses. He tirat Twin Yards. No sé si es podia dir, però... Bueno, ara ja ho he dit. Tira Twin Yards. Bueno, va, escolta'm, el Barça, ara mateix, és que acaba pràcticament... No. Es deuen estar dutxant, eh? Els futbolistes es deuen estar dutxant. Sí, senyor. Que jo m'he dutxat en aquelles dutxes, que és una cosa... Tu t'has dutxat en aquelles dutxes? M'he dutxat en aquelles dutxes. Hòstia, clar, és que el teu rol de presentador a vegades t'impedeix... Bueno, no, jo em pensava que hi havia més intimitat i no, ben bé hi ha... Ah, es veuen els rabos uns altres. Clar, ben bé, jo crec que hi ha 6 dutxes a banda i banda... I ja pots pixar la cuixa... Tu estàs segur que... O sigui, allò és el vestidor o no el vas fer? Sí, perquè hi havia pues, els adhesius dels jugadors. Ah, ah, sí, com un gimnàs municipal. Com un gimnàs. I hi ha un iaio assecant-se la polla amb l'assecador, també? Sí. El gimnàs que vaig jo ho fan tots. Tots, perquè... Com? S'assequen amb l'assecador, s'assequen la polla. Es treuen l'assecador del prat i s'assequen la polla per sota. No, l'assecador del cabell. Però seu. Un assecador que... Un públic. Em dones l'esquena tota l'estona. Perdona. No hi ha... Digues, Joel, digues. No hi ha quinesiologia possible. Digues. On estem? No, volia preguntar, les dutxes dels vestidors del Barça tenen efecte lluvia? No. Són unes dutxes... De xorro normal. De xorro normal que surt ben bé de la paret. Vull dir, no hi ha frivolité. De pavelló de... De pavelló municipal. No hi ha frivolité. I hi ha la rejilla aquella de desaigua, que és un pisces. Hi ha desaigua al mig, ben bé, jo crec, i el que vindria a ser al costat de la paret. En sèrio, està vostè? Sí,
I a part d'això, a Barcelona no hi ha... A més, hi ha un jacuzzi, ah, hi ha un petit jacuzzi que allà sí que hi pots... Ah, del Girona hi ha cua, no? Hi ha cua, el jacuzzi. Albert, però al Girona hi ha un futbolín i el del Barça no hi ha cap mena de frigolit. No, és gran, sí que és veritat que jo crec que allà... Vull dir, és molt gran i crec que fiquen menjar... Sí, tenen un càterings. Tenen un càterings. Ah, sí? Però les taquilles estan molt juntes, també. O sigui, els jugadors es toquen. Quan no, quan però tot això suma pel que no, és la vertebració. La química. I quina penya que es dutxa amb calçotets a les dutxes del gimnàs? Amb banyador. Amb no calçotets. No ho he vist mai, bueno, això. Perquè els hi fa cosa. Ja, però tu m'estàs veient la polla a mi. Vull dir que a mi també m'agradaria estar en igualtat de condicions. Sí, però hi ha gent que, per lo que sigui, per excés o per defecte, doncs li fa cosa. Tu, Manel, ja sabem que vas. Sí, però jo per defecte. Bueno, si us sembla, és que acabem de guanyar el Sevilla 3-0. Quin Sevilla, també s'ha de dir. Lamentable. És un Sevilla pitjor que... Sevilla que... Que recordes? No, que recordo, perquè... Tu recordes el Sevilla segona? Bueno, sí, que recordo, però és que no té gaire mèrit. No, però recordes poques coses. És el que jo recordo. Però tu recordes el Sevilla segona, ara mateix així rapidíssimament? Hòstia, no. Res, així ràpid, eh? No, quan va ser? No ho sé. No, al final dels 90? No ho recordo. Sí que tinc la teoria dels vasos comunicants aquesta, que sí. És que el Sevilla i Betis... acostumen a estar poc temps bé tots dos. O malament tots dos. Sí, o sigui, normalment són vasos comunicantes. Em fa bastanta gràcia. Qui us cau millor? A mi sempre el Betis. A mi m'ha caigut sempre el Betis. Tot i que els aficionats són... Sí, tio, lo de... Sí, lo de Rubén Castro és terrible. Però a mi em cau també millor el River i diria que els aficionats deuen ser millor a Boca, no? A mi Sevilla, l'època... L'època de Sevilla, d'aquelles parelles de davanters guapíssimes que tenia, m'agradava molt. Amb el Canuté i Luis Fabiano. El Sevilla, jo crec que jo l'he vist històricament, quan nosaltres hem mirat futbol, el Sevilla ha guanyat més coses, li ha anat millor que el Betis, però el Betis m'ha caigut sempre millor. Sempre millor. Vale, doncs parlem d'aquest Barça 3, Sevilla 0. El Barça es col·loca a 8 punts. No, és que es col·loca a 8 punts. Collons, posem-hi la lupa, no? A 8 punts del Real Madrid, que avui ha perdut 1-0 al camp del Madrid... Ai, al camp del Mallorca. Llavors... He vist els dos partits, Andreu. És història. He vist els dos partits. Què ha passat? Doncs parla. Que no va sortir ahir? Ahir no va sortir. Ahir no va sortir. No. I què? Què t'ha semblat? Banderes a mitja asta a la sala Polo. A la sala Polo. M'ha semblat que el Madrid està fos... El Madrid està fos. Per tant, això, és molt probable que al mes de maig algú tregui aquest tall quan el Madrid aixegui la seva 14a Champions, que és segurament el que passarà aquest any, i ja no puc més. No. Però el Madrid està fos. Sí que és veritat que jo crec que Ancelotti ha fet una mica de rotacions, però ha acabat d'haver de posar Kroos, Modric, Benzema, Neuer i tal. Però, jugaven sense aquests tres, eh? Jugaven amb... Ja a mig del camp ja era Tchouaméni, Ceballos i Valverde. Estava Camavinga, de lateral esquerra. Camavinga, de lateral esquerra? Nacho, Rüdiger... Carvajal, em sembla que era. Sí. I a dalt era Rodrigo, Vinícius, Asensio. Clar, és que és un equip que jo, quan l'he vist, m'ha donat una mica les baixes. És un equip que ha de guanyar el Mallorca, eh? Això, sens dubte. Però m'ha agafat una mica la sensació, sense arribar a aquell nivell, quan nosaltres la temporada passada anàvem amb Luke de Jong, Jude Glar, Mingüesa, tot això. Sí. O sigui, és un equip, és una mica, és el carro del peix, tio. Sí, però nosaltres no teníem Modric, Kroos i Benzema. Ja, però Modric té 38, 5, 6 anys. Per un altre Champions està. No. Jo crec que sí, eh? També ha jugat de porter Lunin, no ha jugat a Courtois. Com es diu? Lunin. És el porter suplent del Real Madrid. Però parlem del Barça. Què us ha semblat? Perquè avui s'ha reivindicat bastant Rafinha. Avui Dembélé, que sabem, recordem que es va lesionar a Montilivi, no hi era. Ha fet una foto bastant graciosa fent així, aixecant el dit del... Terrible. És molt tonto. Sí? Cau bé, però és molt tonto. Sí? És el més tonto. És com un nen, és com un nen. No, el més tonto de la plantilla és Gavi. No, a mi se m'ha dit que és Gavi. No, Jordi Alba, no. Què? A mi se m'ha dit... Gavi va amb lo just, no? A mi se m'ha dit que Gavi... Fins ara hi havia la política de Gavi no parla, perquè amb la tonteria de que no tenia fitxa el primer equip i tal, Gavi no parlava. Ara que ha de començar a parlar, es veu que el guionitzen, o sigui, parlen amb el periodista i que li preguntaràs i treballen amb ell les respostes. És molt jove, perquè eh? És retrasat. No és retrasat. No és retrasat, no. Perquè és una paraula que, a més, avui en dia no vol dir res. Què vol dir retrasat? Retira-ho. Ho retiro. Ho retira-ho? No, però què puc... Me'n fa retirar una cosa que no vol dir res. Però ho ha retirat, eh? Però ho ha retirat. Ho ha retirat. Ho ha retirat. No, sí. És un nano molt jove. En canvi es pot dir adelantat, no? Adelantat. Clar. Va dos cursos adelantat, però no es diu va dos cursos retrasat. Sí que es pot dir, no, que va dos cursos retrasat. No, es diu irretrasat. És una persona diversa. No es diu mai els cursos. Vale. Crec que no té l'ESO. El Barça, què us ha semblat? Jo m'agradaria saber. Però és que no tenia l'ESO, aquest tio. Home, sí, l'ESO no cal que tingui l'ESO, Gavi. No,
cal per treballar, l'ESO, ara que hi penso. Ah, sí? Què faràs? Clar. Ara estàs tu preocupat. Ah, sí? Perquè Gavi... Sense l'ESO, per favor, que truqui algú en directe. No, jo crec... A la 902. Jo crec... No cal, home. Pot treballar sense l'ESO? Clar que es pot treballar Santa sense Cana. L'ESO. Et diré una cosa. Jo crec que sense l'ESO no pots tenir carreta de conduir. Què dius? Home, clar. Tenir una cultura general? Crec, mínima cultura general. Mira si això. Què dieu? Home, no, però des de quan? Perquè l'ESO és el que certifica, per exemple, que saps llegir. No. Si no, tu entres, veus un cartell que posa salida, tu com certifiques? O sigui, és perquè un mínim. Perquè has fet un examen, tio. Home, bueno, clar, has de llegir l'examen. El propi text de l'examen ja... Andreu, pots, sisplau, recordar molt breument, ara que parlàvem d'exàmens de trànsit, l'avi de l'Ignasi. Oh, per favor, sí. De les meves històries preferides. Jo tinc un amic que abans era el presentador de la Sotana, que és l'Ignasi Fuster. Ara és el gestor. Que ara és el gestor de la Sotana. Fem-li un moment de publicitat a la gestoria, perquè va molt bé. Sí, tio i no sé què. Tio, Fuster, assessors a Girona. Són molt bons gestors, molt bons gestors. Una mica... Ara li escriureu res de nou, li escriureu un tuit, digui... @gestoria, tio, que sàpigues que aquesta gent que és tu. Ai, res de nou. No, res de res. El que va fer l'avi d'aquest amic meu, de l'Ignasi, és que va fer una trampeta, perquè al final ell vivia en un poble de la Noguera, molt petit, llavors coneixia molt a una persona que tenia les claus, no sé per què, d'on es feia la revisió de la vista per tornar a que renovessin el carnet de conduir, perquè aquest senyor ja tenia 80 llargs, i no s'hi veia. I no havia de conduir. Hans Topo? I no s'hi veia. Llavors, el que va fer és que el dia abans van anar a veure el cartell aquest i es va memoritzar. Se'l va prendre a memòria. Se'l va prendre tant de memòria que crec que llegia coses que gent de 16 anys o 18 no ho veuen. Llavors, un senyor de 80 i pico, i li van donar el carnet. Ole. Així funcionen els pobles, i a mi m'agrada molt els pobles, eh? Sí, senyor, els pobles. Vale, anem a pel Barça-Sevilla, que el Barça, recordo, que ha guanyat 3-0. Un bon partit de Rafinha, crec que s'ha reivindicat Rafinha. Sí. Bon partit no. Què t'ha semblat a tu? Bons moments, no? Bueno. Bons moments, bons destellos. Tu el seguiries pujant per davant de... No, ara està lesionat. No. Ara mateix el ficaries per davant d'Ansu Fati i Ferran Torres? D'Ansu Fati segur, perquè Ansu Fati no és futbolista ara mateix. Què dius? Ansu Fati no és futbolista. Però de moment has dit ja... Ansu Fati no és futbolista. Per favor. Tu no ets futbolista. No, jo no soc futbolista. Ansu Fati no és ni per assomo el futbolista que més o menys teníem per costum veure abans que... És que jo tinc dues hipòtesis amb Ansu Fati. Una, que té por de lesionar-se. I llavors juga... amb por. L'altre és que físicament això és el que hi ha ara mateix. Si això és el que hi ha, és una puta merda, Ansu Fati. Jo crec que és més la segona. Ojalà vingui el Manchester United i l'enganyem i ens paguin 50 quilos per aquest tio. 50 quilos tu te'l vens? Sí. Recordo que jo et vaig dir ja fa uns anys que aquest nano acabaria fent trenes en una perruqueria de llatinoamericans. També vas parlar de Semedo. Sí. Llavors, tampoc és que... Han passat ja els anys que vas dir que havien de passar per aquesta... No ho sé, s'hauria de mirar. On està? El Wolverhampton encara? I com li va? I s'ha de veure Semedo com està. Potser és el millor lateral. Ah, amigo. Potser és el millor lateral. D'on era Semedo? Era portuguès, no? Sí, encara ho és. Encara ho és. Manel, anem... 50 quilos, molt ben. Ansu Fati. No, però de moment Rafinha està per davant de Ferran Torres i Ansu Fati. Sí, perquè tenim una plantilla amb 58.000 extrems i ara només juguem amb un extrem. I per tu és Dembélé el titular? Ja, és que el que passa és que el que jugui ha de ser molt extrem. És Dembélé. És Dembélé. Ha de ser Dembélé o Dembélé. Perquè sí que és veritat que ara el Barça ha canviat el sistema de joc. Juga amb 4 migcampistes. Sí. Aquesta jaula que fa ara el Xavi. M'agrada dir jaula. Ens ho va explicar el Domènec en un moment, No ens recordem de res. De res. Sí. Juguen aquests 4. Avui s'ha lesionat Busquets. Sí. Ha sortit Kessié, s'ha notat una mica que ha sortit. Ha fet una croqueta. No, i una I una assistència. El millor partit de Kessié des de Carrer Panó. De la seva carrera. Segurament també. Sí. Tu deies que el Milan era el millor. Diuen que era el millor. Us recordeu quan ens va pensar que havia guanyat el premi al millor jugador del Calcio i era el millor jugador d'Àfrica del Calcio? Sí. Vam estar un any pensant això. No, hi ha bastants africans al Calcio. Sí, però Wakota bastant. Em pensava que era un jugador. Wakota bastant. Per tant, el Barça. Wakota. Aquesta setmana també va recuperar aquella jornada que venia enrarerida, de la Supercopa d'Espanya, que va guanyar el Betis amb un molt bon joc. Va guanyar el Benito Villamarín 1-2. També del Betis, per cert. També un bon joc del Betis. Un bon joc del Betis, però sí que és veritat que el Barça havia guanyat molts partits, 1-0, a Montilivi havia guanyat 0-1, sense deixar gaire bon futbol. Us està convencent, aquest Barça de Xavi?
La pregunta és clara, eh? Pregunta, pregunta difícil, eh? Més que abans, sí. Però tampoc... Abans és que... quan és? Que l'any passat o que fa uns mesos? És que, per exemple, sense... O sigui, a mi el que em preocupa més és el de Busquets, tio. Es nota moltíssim. L'equip no juga a el que juga quan juga quan és Busquets i quan no hi és Busquets. Mira, tinc la pregunta avui... que... És que et vull fer la pregunta que tenia aquí. I és el primer jugador que marxarà, perquè... Però el renovaríeu? Sí, però ell no... Pel mateix sou, cara? Ell se'l va a... Vaig llegir al futbol americà, que em va fer molta gràcia pensar... Que per un liu de papers, de cop, acaba la NFL, un pau així, i se l'emporten per davant és i el trenquen. Paper de fumar, eh? El trenquen en tants bocins que no el pots ni tornar a juntar. No el trobes. No, però renovaríeu a Busquets amb les mateixes condicions que té ara? Sí. Tio, no. Sí. Quan se li acaba aquest estiu, aquest estiu? No, li pujo el sou. Tu li pujo el sou? Li pujo el sou. Per quan calla, home. Un euro més. No. Una temporada més una altra final. Més una altra, si ell vol. Si ell vol, vale. Tu, Manel, dius que no? Variables. És que és una puta merda que no tinguem suplent per aquesta persona. O sigui, no l'hem trobat substitut. Fa 15 anys que és el pivot del Barça, aquesta persona. No acabo ni d'exagerar. El que no trobes és un tio que jugui exactament com ell, que és una cosa que és complicada, realment. Jo vull algú que jugui 5 partits seguits de pivot al Barça que no sigui Sergio Busquets, en algun moment. Escolta, aquell del Betis, el Carballo, que a mi m'agrada molt, eh? T'ho dic de veritat, eh? M'agrada més que el de la Real. Perquè fa poc hem jugat amb el de la Real i amb el Betis. Així és com fas tu l'escouting, quan juguen contra el Barça, t'hi fixes. Sí, m'hi fixo. Sí, però... Carballo, no? Es diu el mitjentrum. Així va fitxar Luis Enrique, el portuguès aquell, i era una desgràcia, André Gómez. No, i Junior Firpo contra nosaltres va fer un partidat, no sé si us recordareu, al Camp Nou. El vam fitxar i noi no donava bona, semblava que tingués l'hepatitis. Més contrastat que Junior Firpo, home. Però tu creus que s'acosta a Busquets? Que és el més semblant? A mi m'hi recorda, sí. Sí. Sí, sí, aquesta mena de rotllo 360. No sembla... Anava a dir una cosa... Però vull dir que és molt fi, és sí, molt fi, molt fi. M'entens perfectament. Sí, molt fi, sí, però anaves. Per tant, però tu el renovaries a Busquets una temporada més? Cobra'm una pasta que flipes. La pregunta és aquesta. Renovaries a Busquets per les mateixes condicions? Si ell volgués renovar una temporada... Sí. Bueno. Què? Sí. Sí? Sí, una temporada, sí. És que jo crec que Busquets és un tio que si el tens l'has de fer jugar. I si el fas jugar, jo sóc molt fan de Busquets, però aquesta temporada i a les anteriors hi ha partits que no pot jugar. O sigui que no pot jugar-los. O sigui, però no pot jugar tan sol o amb aquests quatre no, sí. Està més arropat, eh? Tu que dèiem, Magí, tio, hem fitxat un tio per substituir Busquets i només juga bé quan juga Busquets. Frenkie de Jong. És un drama, tio. Mm. Albert Blaia, que és el nostre... Sensat. El nostre lupa a Twitter. Jo li dic sensat. Ha dit que el Barça només pot jugar amb aquest sistema amb aquests quatre migcampistes, que a la que li treus... Nosaltres quatre no podríem, per exemple. No, però a la que li treus una peça i fiques que si és... Ja no és el mateix, o que li treus una peça i fiques un altre migcampista, que no sé quin altre migcampista... Pablo Torre deu tenir, però no sé quin altre migcampista hi ha. Tampoc. Que tenim a Nico! És que recordem que tenim a Nico cedit. Sí, no està... Menjant-se els mocs allà, eh? Menjant-se els mocs, que a Gattuso l'han fet fora, a més a més. Ah, sí? Ja, clar. Sí, avui ha perdut 1-0 contra el... Avui l'han fet fora? No. El van fer fora. I qui l'entrena? Avui Boro, que és el que sempre... Ah, el Boro, el central aquell. Hòstia, el Boro. El València quan fan fora algú, avui ha perdut contra el Girona, però és que Nico no està jugant res. Res, no? Res. I mira que deien que el Gattuso tal, que jugava bé, que no era, un cazurro, que... No, sí, que ho era. És que el València deu tenir la pitjor afició de la Lliga. Sí. Pitjor afició i és el pitjor club on anar per ara mateix. Sí. Per tant, repescaríeu ara a Nico? És que Nico quan... És que Nico... No us en recordàveu, de Nico? No, la veritat que no me'n recordava, però quan... O sigui, quan va tenir l'oportunitat de destacar, no va destacar. Amb el primer equip del Barça. No, va tenir oportunitats, eh? Però no és el mateix jugar com havia de jugar ell allà sol, que ara juga... Amb aquests quatre, clar amb tio, aquest sistema. És que igual funciona, no sé. Però és que la posició del Busquets és sobretot defensiva, tio. És que això a vegades la gent se n'oblida. El Busquets, sobretot... El valor de Busquets és defensiu. Jo sempre... Per mi no... Sí, però és... Sí. És una posició és de saber defensiva. Quan saltar. O sigui, per mi, la clau del Busquets és que és el tio que tots miren i és el primer que fa el salt endavant i llavors tots diuen, ara hem d'apretar tots. Busquets és el millor two-way player de la història del futbol. Perquè és... Bueno, Gavi, espera't, eh? Ja, però hi ha un vídeo no de Riquelme... Però no serà tan intel·ligent. Hi ha un vídeo de Riquelme, que em sembla que ja us n'he parlat, que es diu això mateix que tu, que ens n'oblidem molt sovint, que la feina del pivot és defensiva. És defensiva? Busqué enganyó el futbol. Enganyó el futbol. Perquè ell també fa jugar l'equip i no sé què. Ja. I però... va haver-hi un moment molt, que jo em pensava que seria molt maco, que és durant el Mundial, el Kun Agüero feia els streamings entre Busquets i el Kun li posa aquest vídeo... que jo pensava, que guai aquest vídeo, que jo ja havia vist, l'estava veient Busquets, que guai aquest vídeo, que Riquelme en roda de premsa analitza no sé què,
Una puta merda, tio. Per què? Perquè, Busquets ho fa tot avorrit. Aconsegueix fer-ho tot. És que li treu la substància. Cap mena d'èpica. Sí, bueno, és un honor per a mi que el jugador tan bueno pues, tenga paraules bonites. Tu t'haguessis aixecat. Tio, parla una mica de... No, jo no hi havia ni sentiment, ni tàctica, ni tècnica. No. Segurament devia tenir alguna cosa a fer. Estàs demanant peres a l'hum. Estàs demanant peres a l'hum. Per tant, en aquest... Quan vols que fa distància, fas aquesta veu, no? Peres a l'hum. Què? No, la Lliga està guanyada? Home, hombre. No es pot dir blat fins que no se'l saqui i ben lligat. Matemàticament, no. Podem baixar segon encara. Quins altres en veig ja? No podem matemàticament. Moralment. Literàriament. Sí, no sé. Poèticament. Poèticament. No sé. Veieu el Barça campió de Lliga? Jo crec que guanyarem el Lliga, segur. Més preguntes. Sí? Sí. Jo, fins que l'os no estigui al sac... Ja el tens algun polèmic? Algú polèmic? Sí. Dóna-li algú polèmic. No. Algú per discutim. Si t'ha passat tot polèmic aquesta setmana, Joel. No, home, no, del Barça, de jo què sé, d'algú que jo pugui ser controvertit. Sí, mira. Vale. Tenia una pregunta que, a més, has fet tu avui en el xat aquest que tenim. No té res a veure, però la faig, Per favor, per favor. Per vosaltres, quin és el millor equip del segle XXI? Ah, aquí hi ha la discussió, Barça-Madrid. El millor equip o el millor club? No, clar, estem parlant d'un equip concret o estem parlant d'un club? D'un club. No, d'un club. D'un club, o sigui, no... Perquè si no sigui el Barça de Guardiola. Per mi és el Barça, però no et guanyo cap discussió amb qui em digui que és el Madrid. O sigui, el Madrid ha guanyat 5 Champions, diria. Ha guanyat 5 Champions. Molt fort. Nosaltres 4, no? Nosaltres n'hem guanyat... 4. 4. És correcte, no? Anem allà. Hem guanyat moltes més lligues. No està tan diferent. Hem guanyat moltes més lligues. I jugant molt millor. Sí. Som nosaltres. El Barça és el millor i el pitjor club. Això té més mèrit, xaval. O sigui, hem estat el més a dalt que es pot estar i el més en la merda que es pot estar. A més, començant el segle amb Gaspar de president i venent a Figo per 600 milions i comprant tot el carro de peix i havent passat tota aquesta fase... A vosaltres, jo, quan vam perdre 8-2 contra el Bayern en aquella semifinal de Lisboa, a més, jo estava en un càmping del Delta de l'Ebre. A més, podia ser pitjor. Mosquits. I tot era una merda. I vaig pensar, no em compensa, perquè era estiu, hi havia Covid i no... Doncs ja està, vam anar allà. Perquè si pot anar allà. Reben amb els braços. No és veritat. La Catalunya morta. No, reben. Amb els braços. Vas allà. Amb els braços a les butxaques. És igual. Aquell olor d'arròs, No els hi sembla malament, però tampoc els hi sembla bé. Reben amb els braços a les butxaques. Sí, normal. En aquell moment vaig pensar, no em compensa el que he viscut d'eufòria i èxtasi al Barça els últims anys per arribar a caure d'aquesta manera. I ara tinc dubtes. No has entès la vida. Però això mireu... Però que no és les vegades que causes les catatxiques, Pensa-ho. Bueno, han de ser les mateixes com a mínim. No, però això mireu al revés, Manel. Sempre ho has de mirar al revés. Han de ser les mateixes. Perquè si tu vas de més a menys, mai et compensa. Però si ara hem passat aquest 2-8 i d'aquí 2 anys fem un triplet... Ho valores molt més. Sempre s'ha d'anar. Sempre s'ha d'anar. Està molt greu aquest missatge terrorista que estic enviant al poble de Catalunya, però ens hem de conformar amb el que hi ha ara. Guanyar les lligues fent molts punts i jugant regular i guanyant d'un o dos gols. Però què és aquest Manel? Manel, haver viscut i no haver estimat és no haver viscut. Sí. És que jo, tio... Si no t'han trencat el cor, no has estimat, Manel. Jo he de fer... No, és que és això. En futbol, al final. És que... La vida, és una postal. És una postal. De quanto cabrón. No sé què estem fent, No, la pregunta per tu, quin és el club, per tant, millor del segle XXI? El Betis? Benfica del... Segurament el millor club del segle XXI és el Barça. És el Barça. Segurament és el Barça, sí. Però? O no hi ha però? Però és el Barça també pel relat, També pel relat. O sigui, tu, per exemple, si anem a preguntar això... El tema a París, que... Si anem a preguntar això no, a París, no, a Tòquio. És a Tòquio. És que igual et diuen al Madrid allà. I és difícil guanyar aquesta discussió. A Tòquio no la guanyaràs. Solució? No a Tòquio. Et mous el teu cercle. Tot el que sigui la cultura nipona. La cultura nipona? Hòstia, no la suporto. No hi ha res que hagi sortit allà que m'agradi. No m'agrada el manga, no m'agrada el rotllo aquest. Què és això? El porno japonès em fot dels nervis. El sushi. No m'agrada el sushi, no el ramen. Només que no... O sigui, m'ho puc menjar, però em sembla sobrevaloradíssim tot. I la cultura japonesa, el silenci, l'educació, la constrenyiment... L'ordinador. No sé què, l'ordinador. O sigui, i la gent es flipa, és el país més merda que hi ha. De tot el món. Japó.
Em pixo i em cago en Japó, tio. Quin és el millor club del segle XXI? Ojalà que sigui Hiroshima. I quin és el país que tu dius? No, no, Hiroshima. I quin és el país que tu dius? Hòstia, aquest país hauria d'estar més ben valorat. Espanya. No, home, va. No, no hi ha molts països. Mira, Portugal. Portugal. Portugal és un país de puta mare. A més, ara va molt bé, Portugal. Per què? Va molt bé. Políticament és un país que va... que dius, ole, ole, com esteu fent les coses. Saps el que mola de Portugal? Puta idea. No, no. Però el que mola de Portugal és que és barato, però només una mica. Només una mica. Tu no et sents... Tu no et sents en plan, vinga, aquí explota la penya. No vas a donar samarretes de cotó. Exacte. No vas a regalar samarretes. No demanen llapisos. No. Si te'l demanen, és per escriure un moment i tu tornes. Una altra cosa bona. No hi ha nens demanant-te llapisos. Una altra cosa bona que tenen. Té un idioma que el pots parlar de broma i no s'ofenen. Això t'ho creus tu? Però ho fas a tots els països i és de molt mala educació. Però m'entenen. Perquè els estàs imitant a la puta cara. Sí, però t'entenen. Però tu per què parles? T'entenen perquè... Tinc aquest do, tinc aquest do. Perquè el taxista vol que li paguis. T'entén per això. Això és veritat. Però a Itàlia... Us agrada pel motiu exactament contrari. Que és, tu t'agrada perquè la gent d'allà no se sent gaire humiliada quan hi vas i tu t'agrada perquè... No, no, jo puc anar allà i cagar a les mans. Sí. No, Portugal. Vamos. I bé, està fent les coses. Sempre, sempre. Ojo, me'n vaig a viure a Portugal un dia, eh? Sí? És una amenaça. Si algun dia no em trobeu... A on aniries, de Portugal? A on aniries? A una zona que es diu l'Alentejo, que és la costa que queda, diguéssim, per sobre de l'Algarve i per sota del que hi ha a dalt. I està molt bé, és una zona de parc natural. Molt bé, peix a la brasa, la dolce vida, no? A tu t'agrada molt l'excursió. La dolce vida portuguesa, com el Cao de Venos. Cao de Venos, que va dir que aquell senyor... La dolce vida londinense. La dolce... Puto Cao de Venos. Hòstia. És un senyor que sap moltes coses, de coses que no sap ningú, però després de les coses que sap tothom no saps res. Això està molt bé. És raro, això, eh? Exactament així, eh? Quan li vas tocar el tema menjar, li van canviar els ulls. No. Ara m'interessa. La oferta come más, allò que com va dir. Va parlar molt en sèrio d'una oferta que es deia come más. La Magí va fer el fotomuntatge de Bollicao de Venós, que era una bufarada d'aquestes de còmic. I ell no va entendre perquè tenia la boca tancada. Sí, va dir que això no. Llavors ell, si no té la boca oberta, ningú pot parlar. Va, tornem. Redrecem una miqueta la tertúlia. S'ha tancat el mercat d'hivern. El Barça... El Barça ha venut a Memphis Depay a l'Atlètic de Madrid. Sí, senyor, per uns 2-3 milions, ara no... Uau. No recordo... Tiburón Padremany. Padremany, ara no recordo quan és. Hòstia. Diria que volíem fitxar un lateral del Los Angeles Galaxy, el Barça. Què dius? I per 8 segons no Araujo, ha arribat Araujo. Per 8 segons? Per 8 o per 18 segons. 18 segons, segons, no? 18 segons Burofax, no ha arribat a temps i crec que gràcies a... No? Memphis gràcies. Són 3 milions més un en variable. I una opció per fitxar, una opció preferencial per fitxar Yannick Carrasco aquest estiu. Yannick Carrasco, eh? És un altre extrem, diria, no? Bueno, no. Quasi és lateral, ja. Aquest nano va arribar d'extrem floritures allà, però el Simeone l'ha anat matxacant. I ha acabat fent de lateral. És jutge en línia, ja. És pobre xaval, tio. Llavors... És inspector d'Hisenda. No hem pogut fitxar. Crec que la mare està molt bona, de Yannick Carrasco. Què passa? Què dius, Joel? Però què dius, ara? No, és veritat. Es diu. Sí. Busqueu. Que és cancel·lable, això? No, però... És una... Però és una dada superabsurda, no? Bueno, tan absurda, tan absurda. I... Bueno, doncs és curiós. Avui he anat a veure... La mare molt jove. Hòstia! Més que ell. No, quasi. Ara tenim 3 anys. He anat a veure què vam fer... Són bessons. Sa mare són bessons. Vivitalins. Va, Yannick. He anat a veure... Què va fitxar el Barça en el mercat d'hivern la temporada anterior. Ah, molt bé. I vam fitxar a 4 jugadors. Vam fitxar Ferran Torres per 55 milions. Aubameyang. Portes d'Aubameyang, sí. Adama Traoré. Uau. I Dani Alves. Epa. Hòstia. Un d'aquests és un violador. S'ha fet el silenci, eh? Presumptament. No? No per cal. Tu ja, no. Per mi no cal. No cal que el fiquem. Jo no soc jutge. Llavors, hi ha... Ferran Torres continua a la plantilla, o més o menys. Aubameyang el vam vendre al Chelsea, que no l'ha inscrit ni a la Champions. Ah, no? No. Perquè el Chelsea s'ha gastat ara 300 milions en el mercat d'hivern. Ja, el Chelsea s'ha gastat molt. I hi ha hagut de deixar algú fora per o sigui, per i no poder... han inscrit a Aubameyang. Pues quina pena, perquè el xaval aquell estava en forma. Sí. I Aubameyang és l'únic partit que... Sí, nosaltres ens hauríem d'haver quedat
Aubameyang i fer fora Memphis. Crec que no era en aquell moment, ja s'hagués pogut fer. Perquè a Memphis li quedava un any de contracte i el puto ja estava fent allà les d'allò. Hi havia un tracte amb la Juventus, me'n recordo, i el tio no va voler perquè... Jo vaig veure aquesta temporada he vist un partit del Chelsea, a Aubameyang era suplent, es va lesionar el davanter titular, va sortir Aubameyang i al minut 60 el van canviar. El van canviar? El van canviar després d'haver sortit ell de suplent. Això només m'havia passat a mi, en el Fornells, de sortir jo de titular i... Tant canviar, eh? No, però aquí havia jugat bé. Aquí havia jugat, vull dir, un bon suplent, no? Lewandowski havia sigut un suplent. Esteu d'acord que Aubameyang... Molt millor que Barry White. Aubameyang, dels últims 10 anys de l'última dècada, està en el segon escaló de davanters del món? Home, ho entens? No. Per la seva època, el Dortmund i el Barça. Sí, per gols. Però de l'U... 10, top 10. No, dels últims 10 anys. I l'altre tot, doncs, Suárez, Ibrahimovic, Benzema, Lewandowski, no sé què. I ell no és segon escaló. Fins i tot Salah, no? Deus poder ficar. Sí, però... Que depèn de lo gran. Sí, podria ser. Què ficaries, a Firmino? Com a Firmino? No. Aubameyang molt millor, tio. Però és que Firmino no marca gols, és un davanter que no marca gols. I quan els fa, mira cap a un altre costat. Sí, però no és la seva feina, una mena de... com de pivot. Harry Kane, davanter pivot. Harry Kane és primer top 1. Tier 1. Home, i tant. Vale, no, un moment, és que Adama Traoré, que es vam pensar que els tres primers partits que havíem... Bueno, on era aquest tio? Que es ficava oli perquè no l'agafessin. Perquè no l'agafessin. Com els gladiadors, eh? Perquè els gladiadors, antigament. Perquè el lleó no l'agafessin. Clar, que evita l'ESO, eh? Sí. Això va en sèrio, eh? No. I Dani Alves, no. Vull dir, no es ficava oli. No es ficava oli. I Dani Alves, vull dir que no et riguis quan diguis Dani Alves, perquè queda fatal. Que no estic rient, estic rient. Mira, la pregunta quina és? Estàs rient? Era analitzar una miqueta ara com estan aquesta gent. És veritat que Dani Alves no cal dir-ho, no sabem com està. Però Adama Traoré, on està, Joel? Amb el Semedo, potser? Al mateix equip que el Semedo? I el Lopetegui? Sí, no, el Wolverhampton Wanderers. I el Lopetegui? El Lopetegui també està a Wolverhampton. Sí. Wanderers? Emery. Els somiadors de Wolverhampton. No, Lopetegui. No. Lopetegui. Wanderers. Però aquest venia gratis, no? Com s'ha dit. Sí, estava cedit. I ja està. You may say I'm a Wanderer. A veure, aquí hi ha... El tema de Ferran Torres, que ja... Ja està. Tu ja el dones per mort, Ferran Torres? A mi me sap greu, eh? Però realment, si... O sigui, jo entenia que jugués Ferran Torres si era un dels extrems. Però que jugui Ferran Torres... Si l'altre extrem és un migcampista, no té sentit. No té sentit. Jo tinc una idea, de Ferran Torres. I li va molt millor, ara s'ha lesionat. Un hot take. Els quatre migcampistes, a qui millor li van, jo crec... Bueno, a un dels que millor li van és a Dembélé. Sí, Dembélé millor amb un extrem que no pas amb dos. Absolutament. Joel? Dembélé millor contra més gent hi hagi per tenir la pilota que no la tingui ell. És que si no la pega. No, la meva hot take amb Ferran Torres és lateral. Què dius? Lateral. Què dius? Sí. Per què no? No ho he vist venir, això. És ràpid. I el xaval és com... Jo quan fa coses en defensa veig que té maneres defensives. Lateral. Sí, home. Una altra persona... No, m'agrada. Lateral dret. Millor que atacant, potser sí. És una de les 30 tonteries meravelloses que has dit. No, doncs jo li compro. Gràcies, Magí. No, però... Tu li compres. Perquè tu no has tingut mai pensamiento lateral. No tinc pensamiento lateral. Justament. Pensamiento lateral dret. Però una persona que també ha deixat el Barça en aquest mercat d'hivern ha sigut Héctor Bellerín, que ha durat 5-6 mesos. Hombre. M'ha sorprès que ell volgués ser futbolista. Quan? Però quan t'ha sorprès això? Perquè, clar, fa temps que és futbolista. No, però ell ha vingut aquí i jo pensava que aquest tio ara el que vol és volar a Barcelona i anar a Primavera Sound i no sé què. Això t'anava a dir, per què no li han donat un podcast a Ràdio Primavera Sound? Era perfecte. I ell diu, no me'n vaig a l'Sporting perquè tinc un podcast de... A Primavera Sound, allà amb la Pacheco. Sí. Ell i la Pacheco. Ell i la Pacheco. Això molaria molt. Ho dic 100% en sèrio. Héctor Bellerín. Com es diria? No crec. El podcast. Pachequín. Pachequín. Héctor Pachequín. Bellereco. No, ha anat a l'Sporting. Com creieu que es pot adaptar allà a Portugal? Lisboa. Sí, però com es pot adaptar... A qui li importa? A mi. Jo estic patint perquè quan va anar... Segur que hi ha. Quan va anar... Segur que hi ha MDMA a Lisboa. Hi ha MDMA, i Popper, que és bàsicament... Héctor Bellerín, no. Home, i tant que sí. Héctor Bellerín pren Popper com si fos sidral. No! Es veu que sí. Et diré més. Héctor Bellerín pren Popper per dilatar-se el cul i poder-se guardar el Popper a dins del cul. Rollo, hòstia, saps? No sé on guarden el Popper. M'aprenc Popper i així puc guardar més Popper al cul. Però no pots obrir després. Després has de comprar... No, has de comprar més. Però l'Héctor Bellerín no. Héctor Bellerín... Que no passa res, escolta.
No és una droga que augmenti el rendiment esportiu, el Popper. Tot el contrari, de fet. Què fa el Popper? No, és que jo no... Bueno, tens... Et transforma en superterreny. Durant molt poc. El problema és que és molt poc. Però des d'aquí diem que no, eh? Diem que no a la gent, eh? Vull dir, no. La gent que faci el que vulgui. No, jo a la gent no li vull dir. Aquí no. No, però clar, passa una cosa que, clar, dius el Popper superguerrer, després la gent potser es pensarà... No, que és guai. Que tira Kamehame, però no tires Kamehame. Et cauen les neurones dotzenes amb el Popper. I llavors la gent que faci el que vulgui, també. Això és així. Escolta'm, és que queda molt... Però l'alcohol és una droga, també. Sempre hi ha la conversa. El que passa que és socialment acceptada, és legal, no? Però com que paguen impostos. I el sucre. El sucre és una droga. El sucre és la cocaïna dels nens. Sí, senyor. Menys els nens de Badalona, que la seva cocaïna és la cocaïna. No, home. Hem de portar convidats, eh? No. És que ara volia treure una cosa... No, t'has de calmar, en general. Jo estic calmat. Ara estic... No, a mi m'agrada que hagi vingut aquí. A mi m'agrada. No, faré 2-3 minuts més, perquè és que avui hi ha hagut un bombasso, tu. Què ha passat? Ah, Kyrie Irving. Cap un Irving ha deixat... Ojalà hi hagués algú per opinar. Ha deixat un equip de l'NBA i ha anat als Dallas. Ha deixat un equip, eh? Sí. A veure, ara mateix la persona més informada de l'NBA... Sí? Diries que és en Manel... No, ara mateix és el Magí, d'aquesta taula. No, ets tu que escolta... No, jo escolto tots els podcasts i miro partits, però no aconsegueixo memoritzar noms i coses, llavors el Manel no està veient partits i ell és... A mi em passa això. Jo sé coses, però no me'n recordo. Jo també. És una putada, això. Sí, no, sí. I després m'ho expliquen i penso... Ah, ja ho sabia. Aviam, opina tu, per favor. Què? Cap un Irving. Cap un Irving, li dius Cap un Irving perquè el tens a la fantasy. Jo el tinc a la fantasy. No és que no te rememoritzis, que tu no t'has après cap nom de pila de cap jugador. De cap. No. Quarta temporada de la fantasy. I no m'estan bé, en Cap un Irving. Kyrie Irving és el Kanye West. Això és molt bo. Molt ben tirat. I... Cap un West? Bueno, com que el Magí no opina, ja opino jo. Em sembla nefast. El qui? Ell o la transacció? Avui li he llegit en el Twitter un tio fa mitja hora que deia, o sigui, no se m'ocorre un jugador més incompatible con Doncic que Kyrie Irving. Estic d'acord. Enrique Cantillana? És un ball handler. Qui és? És un primary generator. M'entens? No sé què em dius. I el Doncic... Són el mateix perfil de jugador? No, per mi no, eh? Cromo repetit? A no ser que Kyrie Irving se senti còmode de cop amb un paper d'escorta. No, però el que farà d'això és el Doncic, home, tio. No. El Doncic és més alt. El Doncic pot... és molt més... Doncic sense la pilota que... li agafen atacs d'ansietat, si no té la pilota. El Doncic és usatge pur. O sigui, és pujar la pilota... Sí, tot però no cal que ho sigui tot el rato, tio. No? Però la pregunta que s'està fent tothom, no? Tot el Andreu, món tu saps NBA. Qui és Kyrie Irving? No. Vale, Kyrie Irving és una persona que el 2011 el trien com a número 1 del draft de l'NBA. Els Cleveland Cavaliers, que feia poc que havien perdut a LeBron James. Més de 10 anys, això. De Duke. I és, no, boníssim, Duke. És un tio boníssim a uns nivells una mica ronaldinyescos, perquè té moltíssima tècnica i qualitat individual i, a més, també és molt efectiu quan juga. I llavors és una persona que, després de guanyar el títol l'any 2016, amb LeBron James i Kevin Love i no sé què, paulatinament s'ha anat la puta olla aquesta persona d'una manera bastant notòria. O sigui, quan guanya és quan canvia. Abans no ens havien informat de si estava boig o no estava boig, però a partir d'aquell moment és una persona que fa canvis a la seva vida. Per exemple, ell és una persona que, si mires el seu Twitter, respectant moltíssim les opcions religioses de cadascú, està com una puta cabra, que és Irving. A vegades, abans de començar el partit, beneeix el pavelló amb sàlvia. Ah, sí? Fa una mica de botafumeiro... Però la gent li accepta, això, perquè és... Bueno, és molt bo, però el que passa és que també és una persona que és terraplanista. Ah, sí? Ha sigut terraplanista, després va demanar perdó. És una persona que és negacionista de la vacuna del Covid. Bueno, I lo dels jueus, què va dir? Va compartir un documental obertament antisemita, el van sancionar i tal, i va dir que ell no era antisemit. És Kanye West, realment, sense haver arribat al nivell de Kanye West, que em sembla que està fent merchandising amb samarretes amb l'esvàstica directament. Kanye West. D'una gràfica? D'un political manera. Chart amb l'esvàstica. I Kyrie Irving és una persona molt bona i molt poc fiable. Però era el president de l'associació de jugadors, crec, no? Fins fa poc. De l'AFE? No, Chris Paul. Ah, era Chris Paul? No era Kyrie Irving. Una cosa, però... La pregunta que s'està fent tothom. Amb aquest fitxatge de Cap un Irving pels Dallas, té equip per guanyar els Dallas Mavericks? Haurien d'encaixar i és molt difícil. La NBA? L'anell? Jo crec que no. Jo crec que sí que l'equip és millor, eh? És millor. Ojo que no s'ha acabat encara, eh? La ventana de... No s'ha acabat, eh? Que poden... Ojo que encara no fotran el Christian Wood a algun puesto. Bueno, no, però aquí... coses més rares s'han vist en els períodes de... Tanquem aquesta tertúlia que... Però una cosa, en Kyrie Irving hi ha un tema, que és una persona que creu en una conspiració... Sí?
pots arribar a pensar, hòstia, aquesta persona igual està llegint coses que no, jo no he llegit, tal qual. Però sempre és penya que creu en totes les conspiracions. Sí. Ah, s'apunta tot. Això és molt raro, tio. Sí. S'apunta tot. Sí. Clar, o sigui, això vol dir que simplement clar, tu creus que ets molt llest i a tu no, bueno. I estan enganyant a tothom menys a tu. No, perquè hi ha una conspiració mare de la qual pengen totes, que és ens estan enganyant. Del poder ens estan enganyant. Sí. Llavors, si tu compres això... Clar. Que és que hi ha una gran conspiració clar. Del poder... Clar, llavors compres totes. I a les compres totes, clar. Però aquí diu que la conspiració que tu creus no és una conspiració. Ah? Per enganyar-te d'una altra conspiració. Clar. Vosaltres no. Creieu en alguna? O també so... Perquè nosaltres, no so... els no conspiranoics, som selectius o simplement no creiem que ens estiguin enganyant i llavors ja no creiem en cap conspiració? Clar, és que clar, és igual de tonto. No. Tu creus que... És el nou opi del poble? Quina conspiració? És el nou opi la conspiració. Del poble? La conspiració. Quina conspiració tu podries estar més a prop de creure? Jo crec, igual que et diuen que els reis són els pares, vale? Quan tens... Els reis d'Orient. Sí. L'infantalena... Jo crec que quan això t'ho diuen pues, quan 8. És petit, no? 7-8. Quan fas 80 anys, per exemple, sí. Hi ha un altre secret que et revelen. Ah. Que tu no saps. Però no sé quin és. No sé quin és. I qui tinc la teoria qui, que això passa. Qui te'l diu? Algú de 100 anys? Clar, algú de 100 anys. Ara que has arribat aquí... La senyora aquella de la residència d'Olot. Sí, que és la més vella del món. Més vella del món. Ai, sí. 115 anys, no té? Una abraçada des d'aquí. Oh, que la mates, que la mates. Fluixa. A més, no cal viure tants anys, eh? Sí. No cal. I a més ho ha aconseguit una residència d'Olot, que té el doble mèrit. Ah, clar. Perquè allà... De tant... A Olot, tu saps que de tant en tant ve un treballador i et diu, Maria Rosa, anem a fer una migdiada llarga. Se l'adorm. Maria Rosa, ja s'ha viscut prou aquí. Vinga, a tomar pel cul. Ha passat un aquest Covid... Aquest tio tenia bona fe, però ja en parlarem un altre dia. Sí. Ja, és que això... Aquell tio era una mala persona. Tu creus que tenia bona fe? Sí. Ja, bueno, saps qui tenia bona fe, també? Sí, sí. No. Hitler. No, Hitler. Sí, tenia bona fe. No tenia bona fe. Home, purificar la raça és una... No, vagi, retira això, aquell home. Volia, aquell home... Que està malament fet, però ell creia que estava bé. Ell feia eutanàsies, diguéssim, sense consentiment. Ja, això és assassinat. Sense preguntar. És la definició exacta d'assassinat. És el que estic homicidi. Us heu fixat que quan dius l'assassí en sèrie que ha matat més gent de la història és de l'estat és d'Olot. I la gent diu, sí? Ah, però és aquell que ha matat... O sigui, que hi ha com una mica de decepció, perquè fossin iaios. Això vol dir que les vides dels avis valen menys? Sí. Per mi, sí. Clar que valen menys. A partir de quina edat? Clar que valen menys. No, és paulatí, és paulatí. Un any més del que tingui jo. Clar, a partir de quina edat? O sigui, ara, per exemple, matar els teus pares i els monos... No, els d'en Joan potser ha sigut secos. La mort és un precipici i aquesta gent només és fet així, saps? I ells sols ja han caigut. En canvi, un nen l'has d'agafar i l'has de llançar. Sí, sí, l'has de portar fins al... És normal, a 5 sèries tens molt més mèrit. Sí, intentem tancar la... No, Andreu, molt bé aquesta... Ara, les seccions encara hem de parlar de Wakanda Forever. Que ahir vaig mirar Wakanda Forever. No mireu Wakanda Forever. Però, és molt llarga, més. Joel, dura 3 hores i és una decepció absoluta. Joel. Wakanda Forever. Estàs d'acord o no, tio? Vaya nyordo de pel·li, tio. Joel. Quin tipus de format de tertulià és i encara hem de parlar i qualsevol cosa que només t'hagi posat a tu? Estàvem ja parlant aquí de merdes. I encara hem de parlar. Ara me l'estava reservant que feia 2 mesos. Ara pot ser... Wakanda Forever. No, però ara pot ser que tinguis més temps que abans. És així? Sí. És així. I has decidit invertir-lo 3 hores invertir-lo en Wakanda Forever. I tenim tots tres molta dignitat. No sé si us heu fixat. Bueno, no. I jo diria integritat, també. Sí. A mi m'agrada dir que la dignitat és la criptomoneda dels catalans. Sí, senyor. Perquè no la pots canviar per res. No? Ah, bueno, tu l'acumules i no... No, tu no pots anar al Mercadona a comprar amb dignitat. A mi m'agrada que no em diguin, vols presentar-los una franca per dir no? Per dignitat. Per dignitat. I no m'ho han dit? Això és el que li va passar a Lima Juárez i s'ho va inventar. Que fort. No. Perdó. És que estava jo a la ràdio i l'Òscar Andreu em va dir rient en Tomàs ha fet la broma de dir que ell també plega del Zona Franca perquè no sabia que treballava al Zona Franca. Em sembla la definició exacta. Una abraçada a Òscar Andreu i a Tomàs Fuentes. Va, tanquem a tertúlia i passem a la secció del Magí i el Manel. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. La secció del Magí i el Manel. Bueno, què heu fet? Avui heu treballat a quatre mans, a dos cervells, a quatre ulls. A part, és una cosa que està fresquíssima, perquè el Manel l'està escrivint encara. Ah, sí? Lo fresca que està. Hem decidit fer un 1x1. Allò famós que feia el Joel, el Twitter... Te l'has inventat tu, Joel. No. Com la poesia? No. Ara ho fa tothom. Ho fan a RAC1. I de vegades els 1x1s són temàtics, en aquest cas és temàtic, i hem decidit, pel que sigui, dedicar-lo al PSC. No. No, va. Justament, no ho he esperat ni 3 setmanes.
No, no, una. Llavors és l'operú, t'entenc. El partit de la sàtira censurada. Del Barça-Sevilla. Exacte, vale. Operú del Barça-Sevilla. No, vale, no tiris cap grafisme. Especial PSC. Ah, bueno, clar, la musiqueta no la podem tirar, no? Mira, no, pues let sí, me change it up. L'Enric no ha fet ni un gest, eh? No, no, no. Jo aniré dient... Tens ganes d'anar a dormir? Va. Amb el número 1, Ter Stegen. Ter Stegen és Siegfried Gras. La seva feina és aturar tota la merda que li caigui a canvi d'un sou estratosfèric. Millor no treure-li el tema de les esvàstiques o potser t'emportes una sorpresa. Ah! Amb el número 23, Koundé. Koundé és Josep Borrell, de fama internacional. Va començar al centre, però ara està escuradíssim a la dreta i encara aquell digui que no, i està comodíssim. Amb el número 4, Ronald, que molta gent diu Roland. És veritat. Araujo. Araujo és Joan Manuel Serrat. A Catalunya se l'estima molt, però segur que no tant com a Llatinoamèrica. Sempre que parla en públic, està desitjant que li diguin en castellano que nos entendemos todos. Amb el número 15, Christensen, que no, com dius tu, Andreu, Christensen. Christensen és Pere Navarro. Fa cara de peix bullit tota l'estona, però s'ha d'admetre que està sempre ben col·locat. Número 18, Jordi, què passa, nen? Alba? Javier, Jordi Alba és Javier Mariscal. Li vam riure les gràcies durant massa anys. Segueix fent el mateix de sempre i de tant en tant encara li funciona, però tothom veu que és massa gran per estar tan enganxat a la ratlla. Amb el número 5, Sergio Busquets. Antonio Rebollo encenent el paveter dels Jocs Olímpics. És un paralímpic a qui ja només recordem per la flama d'uns temps que tothom considera millors. Amb el número 21, Frenkie de Jong. Quan et conviden a la festa de la Rosa i t'emborratxes de vi barato. Moltes voltes sense sentit, moltes passejades absurdes, xoques amb gent a l'atzar i t'acaben fent fora perquè ja no t'aguanten. Amb el número 8, Pedri. Pedri és Estopa, perquè la genialitat no està renyida en portar un tallat de cabell de retardat mental. Amb el número 6, Gavi. Gavi són els Gal. Davant del dubte, sempre opta per la via violenta. Ha trobat una nova ubicació jugant enganxat a la calç. Amb el número 9, Robert Lewandowski. Pasqual Maragall. És un geni, però ni ell se'n recorda de l'última vegada que el vam aplaudir. Literalment. Número 22, Rafinha. Rafinha és el fòrum de les cultures. Va ser una despesa monumental que havia de servir per posar-nos al mapa i només ha servit per fer el ridícul a Europa, donar-nos alguns bons moments i fotre el lloc a persones de casa. I ara passem als suplents. Comencem amb el número 19, Kessié. Kessié és Manuela de Madre. Ah. El seu comportament erràtic i incomprensible només es pot entendre per culpa d'una malaltia probablement inventada. Amb el número 17, Marcos Alonso. Que és José Zaragoza, perquè és més de dretes que anar de putes en Cabify. No, i a més tindria un accident de cotxe, no? En aquest cas, el Cabify. El número 10, Ansu Fati. Ansu Fati és José Montilla, perquè se'l veu més aviat lent. I amb l'11, Ferran Torres. Ferran Torres és tenir un apartament a Coma-ruga, com fan sempre els societes, perquè és molt trist. És molt trist. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Joel Díaz de Fúries, sí, què ens portes avui? Bueno, doncs, Andreu, què et porto avui? Et preguntaràs, espera que ho llegeixo. Espera que ho llegeixo i ho sabràs. Que és que vale? És... Mira, Andreu, a la vida hi ha moments per tot, hi ha moments per riure, hi ha moments per plorar, i hi ha moments per la reflexió pausada i l'anàlisi profund, fugint de la voràgine de la immediatès, i n'hi ha per tot el contrari. Hi ha moments a la vida que un comunicador, com en aquest cas jo, ha d'agafar la voràgine de la immediatès i cavalgar-la talment com si hom fos Magí García i la voràgine de la immediatès fos la seva onda CBS o F, o no sé què m'has dit, CB què? CBC. Bueno, aquesta onda amb la que galopes i cortes el viento cuando pasa por el puerto Caminito de Jerez i et fas al carrer Aragó. Ara et faràs, quan sortim d'aquí, et faràs al carrer Aragó del Tiri. No, com ficat, un Pepe. Han ficat molt de radar al carrer Aragó. I és igual, això, el Magí. De... No, ara no, que perquè està... Perquè el Magí, quan ens separem. Jo vaig a l'Avinguda Roma i ell a Aragó em saluda aixecant la bota, tio. És una cosa espectacular. Bueno, a tot això per dir que ara ve la secció aquesta del titular i entradeta. Va. Molt bé, comencem, Andreu, parlant... una cita ineludible pels amants de la poliesportivitat, perquè hem de parlar, Andreu, d'olimpisme. Olimpisme. Oh. I és que, Andreu, el JJOO de París seran a l'estiu de l'any que ve i això vol dir que el cor de l'olimpisme comença a bategar, Andreu. Bum, bum. L'esperit olímpic comença a treure's les lleganyes i els abnegats llançadors de javelina, els tiradors de fletxes... les saltadores de plintons i els piragüistes d'eslàloms que porten 3 anys competint sota l'atenta mirada d'absolutament ningú
comencen a veure com s'acosta l'únic moment en què el món els mira de veritat. Sí, és que no estic... Sí, Andreu, això, sí, sí. Llum, mira, estan veient la llum al final del túnel, un túnel fosquíssim d'esforços sense recompensa. Si un arbre cau al bosc, Andreu, i no hi ha ningú, fa soroll? Fa soroll? Pot alguna cosa existir sense ser apercebuda? No. Bueno, doncs això és el que es pregunten els llançadors de javelina quan nascen als Jocs Olímpics. Clar. Vale? Un llançador de javelina als Jocs Olímpics, tia, javelina, ho veu tothom. Però està en el certamen Criterium de Haka i no ho veu ningú, m'entens? Llavors, aquell rècord no va lloc. No? En fi, ho sents? Exacte, és el crepita de la flama olímpica que ja se sap on arribarà des d'Atenes, des del mateix temple d'Atenea, ni què és, amb una bufona barqueta de vera llatina. Arribarà a Marsella, Andreu. Tu has estat a Marsella? No. És com Marrakeix, però més car. Fa 130 anys un home va tenir un somni, Andreu. Quin? Era el baró Pierre de Coubertin. I el somni era preciós, Andreu. Els millors esportistes del món, units en germanor, sense ànim de lucre, i només amb el desig d'aconseguir la glòria, el competir pel competir, sota un lema. Quin? Lo important és participar. Un lema que fa molta gràcia si te l'imagines dit per LeBron James amb la samarreta d'ursa matxacant a la cara d'un pivot egipci i cagant-se-li a sobre, no? I ara, Andreu, fes la maleta... Una piseu, no? Fes la maleta, Andreu, corre! Fes la maleta, la tinc sempre a punt. Que marxem a l'abadia de Tampa. A on? Tampa? Què tampatolles, deus estar pensant, Andreu? Perquè, òbviament, a tu, si et dic Tom Brady, et penses que t'estic parlant d'una marca de hoodies. Andreu, has estat a USA? He estat a USA. Ho sabia, ho sabia. Doncs pues marxem a Tampa Bay, Andreu, a la Torre d'Embarra dels Estats Units per donar-li l'últim adeu a Tom Brady. Tom Brady, i és que el mític quarterback dels Tampa Bay Buccaneers, a.k.a. TB12, el mite de touchdown, ha penjat el casco i el món del futbol americà plora llàgrimes tan androlona. I és que Tom Brady, Andreu, és l'undisputed goat d'aquest esport on juguen 11 contra 11 i és una perfecta metàfora de la societat americana perquè el que llença la pilota sempre és blanc i el que corre a buscar-la sempre és negre. Això és bastant bo. Crespons negres. Black crespons. I banderes a mitja asta a casa d'aquells nanos que fan un podcast de futbol americà per Catalunya Ràdio, per cert, sí, sí. I que estic convençut que els hi paguen amb McFlurry. Andreu, saps comptar? Saps comptar? Sí. Doncs no comptis amb mi pel cap de setmana del 25 i 26 de març. No, no puc anar amb tu a la inauguració d'una nova botiga de waffles en forma de polla al carrer Tosset, Andreu. Perdona, però no puc acompanyar. Tosset? Tosset? Tosset dona bé patinar, Andreu? Tosset dona bé? No. Doncs en comptes d'anar a la inauguració de la botiga de waffles en forma de polla del carrer Tosset, podries anar al pavelló de la Vall del Bronx, que serà la seu del 21è campionat d'Espanya del xou de patinatge de categories grans i petits. Ah, sí? Efectivament, Andreu, estic parlant de patinatge artístic sobre rodes, la disciplina que és com si l'esport i l'art fessin l'amor i els hi sortís un fill subnormal. Save the date, Andreu, save the date, perquè es tracta d'una oportunitat única de veure en directe les millors pupilles de Cabra Lunya vestides amb paper d'embolicar regals i fent coreografies de dificultat mitja-baixa al ritme de música de Kiss FM. I no deixem els esports de lliscar perquè toca parlar... De què? D'esquí. Esquí? Esquí? Esquí tinc que parlar... Què? Del freeride. Saps què és el freeride, Andreu? No. No? Vols una pista? Sempre. Et dono una pista? Sí? Doncs si vols una pista, no ets un freerider. Clar. Vale. Què és? Efectivament, Andreu, estic parlant de l'esquí fora pista. Clar, clar. Fora pista. I així és, Andreu, en el món de l'esquí, l'incivisme té premi. Ah! En aquest cas, sí. Hòstia, si tu vas, per exemple, amb una furgoneta per Barcelona i dius, hòstia, vull sortir-me de la pista, vull llibertat d'adrenalina, et surts de la pista, què ets, Andreu? Exacte, ets un terrorista. Però si ho fas amb un snowboard, no ets un terrorista, ets un freerider. I si ets un freerider aquest weekend, tenies una cita amb el Free Ride World Tour, la competició on es donen cita als esquiadors més extrems, més disruptius i iconoclastes del circuit internacional que aquest any s'ha celebrat a Andorra. Ah. Andorra, que paradoxalment és un país gens iconoclasta i gens disruptiu, governat per homes que, si fos per ells, encara cremarien bruixes i lapidarien amb els homosexuals. I és Andorra, Andreu, és Andorra, vale? El país que durant l'hivern, si el mires des de l'espai, pots llegir Convergència i Unió escrit en diner negre sobre el blanc de la neu, on aquest cap de setmana s'ha celebrat aquest certamen... De què? Que, de fet, més concretament, s'ha celebrat a Arcalís. Ah, Arcalís. Arcalís?
arcalís, diria jo, els freeriders aquests, és que se'n vagin a la puta merda, perquè això no té cap sentit. Aquí ja m'he acabat d'escriure. Ja s'ha acabat d'escriure. La última broma era l'arcalís. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Arcalís. No, no, sempre. Increïble. Ve una onada de fred i el jugador està suant. No, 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 aquesta edició... Has de parlar pel micròfon, Joel, que ara fa uns dies que no estàs a la tele i... Ja ho has oblidat. Ja no, però la tele em posaven allò i... Clar, ja ho has oblidat. Era 360. Ja ho has oblidat. Bueno, escolteu-me, avui faré un quiz, no sabeu de què. No sabem de què. No sabeu de què, però... La pregunta és, ho saps tu? Sí, perquè em va quedar un quiz pendent quan va venir Domènec Torrent. Santa, quina rata. I l'he aprofitat, he afegit preguntes perquè, clar, faré dues rondes, o sigui, són sis preguntes. Llavors és quiz d'entrenadors... De Domènec Torrent. No, no. Entrenadors de joc de posició. Vale, entrenadors era per Domènec Torrent. De joc de posició. Sí, però també és per vosaltres perquè sou amants del JDP. Home, i tant, que sí, jo de pom. Som amants. Vale, comencem per tu, Manel, si et sembla. Són frases, que han dit entrenadors... Vale, vale. Són cites que jo he de venir aquí les anys. Cites que... Exactament, és molt senzill el funcionament. La dinàmica. Quina d'aquestes frases és de Juan Malillo? A, a mi no me gusta la prostitución intelectual, me gusta la honestidad intelectual. Podria ser. B, soy un hombre de club, pero un hombre de muchos clubes. C, de l'1 al que surts amb mi aquesta nit. Això és detallets. O D, el gol es la mayor de las mentiras. Podrien ser les tres. Estic entre A i la D. Entre la A i la D. La B la descartes, Bueno, per descartar-ne alguna. No me gusta la prostitución intelectual, me gusta la honestidad intelectual. Soy un hombre de club, pero un hombre de muchos clubes, o el gol es la mayor de las mentiras. La D, va. La D, el gol es la mayor de las mentiras. Sí. ¿Estás d'acord amb Juan Malillos? Sí. Perquè és correcte! Vamos. És correcte, Andreu. Correcte, Catins. És correcte, Andreu. Xop, xop. Molt bé. Joel. Quina d'aquestes frases és de Domènec Torrent? Hòstia. Justament, el vas tenir aquí, l'has de conèixer, Sí, sí, sí. A, yo no soy ni optimista ni pessimista, soy competitivo. B, el talento se tiene que entrenar. C, la del gol es una suerte que va y viene. O D, ey, Chipirón, todos los días sale el sol. Chipirón. La primera, me la pots recordar? Sí, yo no soy ni optimista ni pessimista, soy competitivo. El talento se tiene que entrenar o la del gol es una suerte que va y viene. Doncs ni machista ni feminista. ¿Competitivo? Sí. ¿Domènec Torrent? Sí. ¡Y es correcte! ¡Vamos! Captins, alerta, Magí. Tota la pressió per Magí García. Quina d'aquestes frases ha dit Josep Guardiola? T'ha tocat la fàcil, Sí, clar. Josep Guardiola. Queixaràs, cabrón. A, no hay nada más peligroso que no arriesgarse. B, no importa la verdad, importa la victoria. No. Entenderse a uno mismo es el inicio del conocimiento. O he fallado una y otra vez en mi vida, por eso he conseguido el éxito. La A. La A. No hay nada más peligroso que no arriesgarse. Jorge Bucay. ¡Correcte! ¡Correcte! Molt bé, 3 de 3. Jorge Bucay. 3 de 3. Manel, anem a pel... La ronda ara difícil, ara ve la ronda difícil. Ah, sí? Sí. Quina d'aquestes frases ha dit Quique Setién? Vale. A, la grandeza de Messi es su impulso competitivo y la debilidad de Messi es su impulso competitivo. B, me gustaría jugar un poco peor y ganar. C, creer en algo y no vivirlo es deshonesto. Oh. O D, me dejaste de vecina a la suegra con la prensa en la puerta y la deuda en Hacienda. La B. La B que diu, me gustaría jugar un poco peor y ganar. Sí. ¿Quique Setién? Sí. ¡Correcto! Va dir això. No amb el Barça, no amb el Barça, evidentment. Ah. Clar, no amb el Barça, evidentment. Joel, alerta perquè el Manel l'ha ficat per no, no, va molt fort el Manel Vidal. Quina d'aquestes frases és de Marcelo Bielsa? Uau. A, prefiero que nadie me conozca a que me conozcan equivocadamente. Podría ser. B, nunca sabes cómo te puedes comportar cuando sucede algo que sueñas, pero que nunca has vivido. Hostia, la mala que va a parir. C, la paciencia es la fortaleza del débil y la impaciencia la debilidad del fuerte. Wow. O D, pedí un sofá y me han traído una lámpara. La D. La última manera, la D. Pedí un sofà i m'ha entrat la làmpara. No! Prefiero que nadie me conozca a que me conozcan equivocada. Hòstia, la bona. I la segona d'aquí és? Que hi ha una Yemery per aquí i tots els xenxullos aquests. La de la paciència i la impaciència és de Kant. Oh! Al final...
És de Kant, és de Sèneca. I a tu, si t'ha tocat abans Josep Guardiola, ara te toca Johan Cruyff. Quina d'aquestes frases és de Johan Cruyff? A, puta nit i bona Espanya. B, un entrenador debe tener una relación con un jugador similar a la de un padre con su hijo. C, el tiki-taka es un concepto periodístico. O D, juega como si nunca pudieses cometer un error, pero no te sorprendas cuando lo hagas. La tonteria. La última em sembla massa ben expressada. La B com era? Un entrenador debe tener una relación con un jugador similar a la de un padre con su hijo. Aquesta? Vas per aquí? Pot guanyar el Manel o podeu empatar? No! Tonto! Sempre te passa lo mismo. És l'última. Juega como si nunca pudieses cometer un error. Però clar, devia dir, juego como si nunca... La va escriure Patxi directament. La va escriure Patxi directament. Doncs bueno, s'ha acabat l'hora. Vull dir, hem fet una hora exacta. Vull dir, ni menys. Ni menys. Avui sí que l'hem clavat. Moltíssimes gràcies, companys, per ser aquí. Ens veiem diumenge que ve. De moment no canviarem l'horari de la Sotana. Sí que és veritat. Diumenge torno a jugar al Barça a les 9, eh? Pues tornarem a fer-ho a les 11. El que vull dir és que no passarem el programa dilluns per coses de la, de moment, de l'agenda. Fem boicot al Barça? De l'agenda, no farem boicot al Barça. No, a veure qui pot més, a veure qui pot més. No, segur que ells. Jo vinc de fer un boicot. Tenen molta més força, Magí. Sé com funcionen. Intentem clavar avui, intentem fer l'hora exacta. Moltíssimes gràcies, tot això funciona gràcies a l'Enric Usó. Ens veiem diumenge que ve. Adéu-siau. Si Déu vol. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, la Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusos, això ho dic. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol.